Ja t'ho vaig dir jo, que seria beneficiós pels dos països. Clar. Vosaltres us heu espavilat prou i nosaltres hem obert mercats. No només a la resta d'Europa, sinó a tot el món. Moltes gràcies. Ja saps que sempre he agraït molt el teu suport. Ah, per cert, felicitats per la Roja. Al final heu passat de quarts de final, Sí, nosaltres els catalans aquest cop no hem tingut tanta sort. La pròxima vegada ho farem millor, segur. El més fort seria que ens eliminés Corea, Sí. Gràcies de tot cor i de veritat. España también, sí. Bé, un abrazo. Y recuerdos a Sonsoles y a las niñas. De part teva, d'acord. Adéu. Adéu. Just 1 year after the newly Catalan state has jumped into the political forefront, it once again jumps into a political embroil of immense proportions, declaring its full support for the state of Israel. We are now awaiting further remarks from the government. This, the last of many steps, apparently from a secret meeting with President Hillary Clinton and Rahm Emanuel. This is Steve Johnson, reporting for CNN News, Barcelona, Catalunya. Avui, davant nostre, s'obre un nou repte. Però per prendre consciència de l'abast del mateix, caldrà que retrocedim uns instants als moments més foscos de la nostra història, en aquells instants en què ja no quedava ni un bri d'esperança i en què érem poble sotmès i abatut. Avui sobre nosaltres pesa un nou repte i per assolir-ho pensarem uns instants en aquelles generacions cegades que van sobreviure'ns, com deia un gran savi, per salvar-nos els mots i posar el seu nom a cada cosa. Avui, davant nostre, neix el gran repte i ens vindrà a la memòria aquell poble al que li van dir tants cops que era petit i insignificant, que a la fi s'ho va arribar a creure. Fins un dia, aquella vesprada a Arenys de Munt, en què l'anhel d'una nova albada ens va fer veure que podíem arribar al ple domini de la terra. I vam saber que formàvem part d'un gran poble. Vàrem saber que tots junts som un gran país, únic al món, i que va ser capaç de fer la revolució industrial sense matèries primeres, exprimint sols el seu enginy. I és així com fórem capaços de crear el submarí, el modernisme, els primers consolats de mar i redactar pioners acords de pau. I recordarem aquell dia en què vàrem recuperar la fe en uns prodigis que taumaturgs insignes ja havien pronosticat i no s'havien complert. La mateixa fe que tenen musulmans, hebreus i cristians i la mateixa fe d'aquells que no creuen. Perquè els catalans som un país de matisos, un país exigent amb ell mateix i amb la nostra forma d'entendre el món. Perquè nosaltres avui creiem, perquè nosaltres avui tenim fe en el nostre poble. Tenim fe per honrar els nostres avantpassats i tenim encara més fe en el futur dels nostres fills. I tenim la fortalesa d'aquell qui decideix el seu present i s'enfronta així a tots els reptes i forja un futur per una Catalunya rica, lliure, plena i completa. Perquè aquest d'avui, benvolguts compatriotes, aquest d'avui és un acte d'estat. Quan estava tot sol amb la mare a l'hivern a la vora del foc d'una antiga casa catalana en un poble petit i polsós, que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo.
i sentia bramar la tempesta i els pagesos fugir esbarats, botzinant perquè la tramuntana expulsà la closa i el blat. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. Quan a casa faltava una cosa em posava bufanda i abric, me n'anava corrents a buscar-la i tornava content i arraulit. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. Quan estava tot sol a la cambra i sentia els arbres cruixir i la gent que passava esverada m'agafava fort el coixí. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. I els ocells dormien a les branques i es veia el cel clarejant. M'amagava darrere d'un arbre i ho mirava tot somiant. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. I els ocells dormien a les branques i es veia el cel clarejant. M'amagava darrere d'un arbre i ho mirava tot somiant. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare, que feliç era jo. Que feliç era mare, que feliç era jo, que feliç era mare.